Tenim la sensació que vivim en un moment accelerat de la història. Cada vegada passen més coses, cada vegada ens arriba més informació. Sembla que en un any cada vegada passin més coses i s'acceleri aquesta informació que hem processat. Efectivament, si tenim en compte les circumstàncies en què anem processant la informació, veiem, en primer lloc, que cada vegada hi ha més humans, que aquests humans cada vegada processen més informació, cadascun d'ells, perquè estan més formats i perquè reben més informació. I d'altra banda, que cada vegada estan més connectats i que cada vegada poden viatjar més. Així, en definitiva, la quantitat d'informació que es processa cada dia en el planeta, independentment del seu significat, veiem que és cada vegada més gran. Això fa, naturalment, que es produeixi aquesta acceleració de la història. En un dia es processa més informació, passen més coses, i això té un element de desarrelament respecte del nostre temps que també és important i que marca la nostra cultura.